Sí, exacte. Des del setembre passat, que en total prop de 300 penats, és a dir, persones que tenen una condemna penal, han estat fent tasques de prevenció de la Covid a un centenar d'entitats. Aquesta és una nova modalitat dels treballs en benefici de la comunitat, i bàsicament els perfils majoritaris que poden optar en aquest tipus de treballs són els següents. De seguida ho veureu, la majoria són persones que han comès delictes contra la seguretat vial, representen el 39% del total. El 21 són delictes de lesions. El 20 persones que estan condemnades a delictes relacionats amb la violència de gènere i el 13% delictes contra el patrimoni. Aquests són els fets delictius més representatius, podríem dir, dels treballs en benefici de la comunitat. Com dèiem, una mesura alternativa d'execució penal que el que vol és reparar el dany causat a la comunitat, però també incentivar encara més la reinserció de les persones condemnades. Perquè, de fet, les dades que tenim sobre la taula, Berta, diuen que els treballs en benefici de la comunitat són una bona alternativa per evitar la reincidència. Sí, segons dades que ens facilita el Departament de Justícia, en concret, 9 de cada 10 persones condemnades que estan fent treballs en benefici de la comunitat no torna a delinquir. De fet, tot el contrari. Segons el Departament, es reinsereixen abans a la societat, que al final és el principal objectiu que té el nostre sistema penitenciari. Segons ens explica també el Departament de Justícia, es tracta de mesures alternatives que decideix, en aquest cas, un jutge en funció del delicte que s'hagi comès. Han explicat a Planta Baixa. En funció del delicte comès i la gravetat d'aquest delicte, sí, hi ha l'opció de poder realitzar, no?, aquesta execució de la pena en medi obert, no?, doncs, evidentment, per les dades que us aportàvem abans, no?, la capacitat de no reincidència és molt elevada. El Raül Arcas havia de complir una pena de presó per delictes de trànsit, per acumulació de multes molt greus. I al final va poder canviar l'obligació de complir aquesta condemna dins d'una presó per fer treballs en benefici de la comunitat. Ho està fent en un CAP, en aquesta lluita contra la Covid, en concret el CAP Llafià de Badalona. Soy Raúl Arcas, tengo 44 años y hace 2 años un juez de Badalona me puso una condena de unas multas de tráfico que tuve y no pude pagarlas. Y me dijo hacer servicios a la comunidad. Mira, póngase aquí en el círculo este, si no le importa. Vayan poniéndose los círculos. Ya puedo pasar. Buenos días. Póngase un poco de gel. Básicamente la función que hago aquí es que la gente entre, que vengan todos con mascarillas. Si hay alguna persona que no trae mascarillas, que ha sucedido, yo les doy una. Y que se pongan gel en las manos. Y indicar a la gente dónde tienen que ir. ¿Va usted, señor? Buenos días. Mire, pase por aquí. ¿Para las tiras de azúcar hay alguien? Buenos días. Vamos, coño. Teníamos una persona, pero que solo me viene 2 días y solo 2 horas, con lo cual nos complicaba un poco el cubrirlo todo, y con Raúl pues hemos podido cubrir de lunes a viernes en jornadas de 4 horas, porque ellos hacen jornadas de 4 horas. Bueno, hoy ha venido un señor, por ejemplo, asiduo, que viene casi cada día. Y le he preguntado, digo, ¿y tu mascarilla? Ay, que me la deja en casa. Ya le he dejado una. Digo, aquí no puedes entrar sin mascarilla, que hay mucho COVID.